sortim a buscar-les al carrer. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó. Que tot estava al nostre abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit. Aquest cofre que heu vist que ens anàvem passant uns amb els altres simbolitza el nostre tresor, la notícia, les notícies, com les busquem, com les treballem. Ens agrada molt la nostra feina i ens agrada explicar-vos el que passa a casa nostra cada dia, a Vilafranca i al Penedès. Som els de Ràdio Vilafranca i Penedès Televisió, al vostre servei, i som sempre.